T'espero el proper dia 6, 7 i 8 de setembre al primer training camp Núria Piques de Berga Resort. Són tres dies d'autèntic trail running i coneixements per a tota la gent que estimi aquest esport. Això es farà al Cadí Moixeró, a la zona de Cavalls del Vent i als Rasos de Peguera. Us esperem, ens ho passarem molt bé.